El temps de Carnestoltes és, doncs, un període de gran llicència i llibertat durant el qual hom té un permís extraordinari per fer un seguit de coses que en altres èpoques de l'any no faria ni de lluny. Aquest és el sentit més vàlid que té la festa i per utilitzar aquest dret a la disbauxa total, la gent es serveix de la disfressa, la carota i també del maquillatge. Un aplaudiment per... El baró del Mutit! A més, han inaugurat aquest temps tan animal, aquest temps tradicional, aquest temps de carnaval. Visca el carnaval! Nosaltres hi posaríem més bars i algunes cases de barrets i fins i tot, perquè alguns hi quedin ben farts, una fàbrica de paperets! Es creuen els reis del xató, però sense cap ànim de revenja els hi hem de dir que el de Sitges és millor! Us envio d'acord i amb gran satisfacció. El vostre pericot, després d'haver-lo sentit, l'he trobat d'allò més divertit. Heu fet una crítica encertada, molt ben pronunciada, traient a la llum tota una sèrie de raons que a més d'un li tocaran els collons. Després de moltes deliberacions, el jurat, amb el que refereix al concurs de destreses individuals, ha donat 20 punts al número 6, el Papus. El primer premi dels disfressos individuals ha sigut per l'indi número 5. Ja se li ha fet entrega del xec corresponent i moltes felicitats. Sobretot, aguanta la pluja almenys fins dimarts. El tercer premi ha correspost al grup número 3. El xec està donat per la Casa Recreativa Osmar. En aquests moments se li fa entrega del corresponent xec de la Casa Recreativa Osmar, Societat Anònima, i també del corresponent Càmera de la Codornil. Atenció! El primer premi ha correspost...